Ei, Marina, avui de què parleu? Ei, Paula, com estàs? Doncs parlem dels menjadors socials. Encara no te l'has escoltat? No, no ho he escoltat. Nosaltres ho tenim tot a punt. I vosaltres? Comencem! La pandèmia ha fet estralls a molts sectors de la societat. Els menjadors socials han vist com cada mes augmenten encara més el nombre d'usuaris i de moment sembla que això no té aturador. De tot plegat, en parlem avui amb la Maribel Matthews, directora i voluntària de Càritas i Cafè Caliu. Molt bon dia. Bon dia. I també tenim una miqueta lluny a l'Antoni García, membre del Banc d'Aliments, concretament secretari del Banc d'Aliments d'aquí, de les comarques de Tarragona. Molt bon dia, Antoni. Hola, molt bon dia. Ara ho estava comentant, aquests dies hem pogut visitar diferents menjadors socials aquí a Radio Ciutat de Tarragona i tots ens expliquen que la situació els ha desbordat. Com ho estan vivint vostès, això? Doncs nosaltres, igual que el que comptes, no? Estem desbordats. Cada dia tenim una mitjana de més de 70 persones que passen des de les 9 del matí fins a les 11 i la cosa és que els hi donem a l'esmorzar. Uh-huh. Vale? Això ja fa molts anys que es feia. El que passa és que, clar, amb la pandèmia ni poden accedir al pis que tenim, que era un menjador on podien seure i podien estar una estona, i en canvi doncs ara només poden passar, trien, això sí, trien el bocata que volen i això sí, però només és uns moments, uns segons, i tornen a marxar. Ara en parlarem d'aquest component social, perquè també n'hem parlat aquests dies amb els menjadors socials. Antoni, des del Banc d'Aliments també heu notat una major demanda d'aliments? Sí, no, evidentment, l'hem notat, no tan sols ara, sinó això ja ve d'un parell de mesos atrás. És a dir, nosaltres l'any 2020 vam començar, entre totes les institucions de Tarragona, de la província, que teníem uns 22.000 o 23.000 persones i hem acabat l'any en 35.000. O sigui, clar, la pujada és molt significativa. Uh-huh. Us preocupa, Antoni, que això pugui anar més i no es pugui donar resposta a tothom? No, la veritat és que clar que ens preocupa, però jo crec que de moment també t'he de dir una cosa, que aquesta possibilitat no ens ha passat pel cap. I també s'ha de dir que estem, afortunadament, en una societat que és molt solidària, i no tan sols la societat, sinó que els estaments polítics, en aquest cas l'Ajuntament, com la Diputació i com la Generalitat, la veritat és que bueno, el missatge que estem rebent és que el que faci falta que demanem. Però aquest missatge fins quan? Pues això no ho sabem. Però de moment he de dir que estem bastant, bastant ben situats per atendre peticions. Fins quan? Aquesta és la incògnita, no? Maribel, a vosaltres us preocupa tenint en compte que cada mes hi ha més gent que té necessitats? Sí, però com deia l'Antoni, gràcies a que hi ha molta solidaritat, hi ha moltes empreses, hi ha moltes institucions que ens ajuden, després també hi ha subvencions, clar, per als diferents projectes i per aquest de Cafè Caliu també, i llavors, doncs, bueno, sí, clar, mai és prou, sempre necessites més, no? I més cada vegada que veus que hi ha molta més gent que és la que et ve cada matí allà, no? Perquè nosaltres tenim obert també de dilluns a diumenge, vull dir que no tanquem cap dia de la setmana. Quin és el paper? Perquè ara fèiem una petita referència a les institucions. Quin és el paper que hauríem de jugar? Hauríem de jugar les institucions? Sí. Bueno, jo crec que estan bastant al costat nostre, vull dir, no ens podem queixar. El que passa que, clar, ells també es queixen doncs, de que falta de tot, no? Falten mitjans econòmics i falten mitjans de persones. Però bueno, jo crec que anem parlant i anem fent. Vull dir, no estem en un moment molt, molt apurats de no col·laboració, sinó al revés, que jo penso que sí que ens ajuden. Mm-hmm. Suposo, Antoni, que aquesta col·laboració també es nota des del Banc d'Aliments. Sí, naturalment. És a dir, nosaltres, per posar exemples, vull dir, això ja ve... Crec que tenim algun problema amb la connexió. Ara intentarem ara recuperar. Ara tornem a sentir a l'Antoni. Antoni, que t'havíem perdut. Ara que em sentiu? Sí. No, que dic que el tema de les institucions, nosaltres, i crec que ningú es pot queixar. Clar que poden fer més. Des de la nostra perspectiva, des de la d'ells segurament que no, que fan el que pobre, el que poden. Però vull dir, el que és evident és que ara estem en una situació que dius la prioritat és aquesta. I de moment he de dir que tant la gent a nivell de carrer com les institucions estan responent.
i la incògnita és fins quan, però bueno, de moment, escolta, podem jutjar el que ens passa. El que passarà, pues no ho sé, ja reaccionarem. I es tracta d'això, de reaccionar a mesura que sortiguin les dificultats. Aquests dies, ho comentàvem, hem estat en diferents menjadors socials d'aquí de la ciutat de Tarragona i hem parlat amb alguns dels usuaris i ens explicaven alguns que era el primer cop que assistien a un servei d'aquest tipus, que mai havien tingut aquesta necessitat. Els escoltem. Te donen llit, te donen sopar, te pots dutxar, després al migdia vens aquí, te donen a menjar. Escolta'm, és una cosa que agraeix molt, perquè si no, la veritat, no podríem aguantar aquesta situació. Gràcies a la labor humanitària que fan aquesta gent, lo portes una mica millor, lo portes. Si no, no se podria dir la veritat. Ho estan notant, aquest augment d'usuaris que és el primer cop que han d'assistir? Sí, i a més, clar, amb l'agravant que tots són gent del país, perquè, esclar, abans també hi havia molta gent que circulava, que entraven i sortien perquè doncs, un dia estaven aquí i un altre dia estaven en un altre lloc, no? Però ara no, ara són gent de la terra. Home, també hi ha algun estranger, però poquets, vull dir, són gent. I el que sí que s'ha notat és un augment de gent jove, perquè abans potser eren una mitjana de gent de 50 anys per amunt, no? I ara hi ha gent jove, no? Que, clar, s'han quedat sense el treball, no cobren res, i llavors, doncs, bueno, és una manera, per almenys al matí, de beure ja un bocata, beure't una botelleta d'aigua i menjar alguna cosa de fruita, i així. Antoni, crec que aquesta situació no pararà, almenys, fins que hi hagi un mínim de recuperació econòmica. No, de moment no crec que pare. Ja et puc posar un exemple. Hi ha un col·lectiu. Endavant. Concretament un col·lectiu de persones que es guanyen la vida en la venda ambulant als mercats. Aquesta gent, 7 o 8 mesos atrás, ens van demanar ajuda, els hi vam donar. Quan la cosa es va regularitzar, van dir, escolta, no cal que ens ajudeu més, ja ens sortim nosaltres sols. Doncs, bueno, ja hi tornem a ser. Li han tornat a trucar i, escolta, estem igual que abans. Però, bueno, si estem igual que abans, mentre es puguem, ajudem. Lo dolent de tot això, aquesta situació, és que està afectant a sectors que mai se'ns hagués passat pel cap que tinguessin aquesta necessitat. Però és que avui en dia, en esta bossa de gent necessitada, hi podem estar els més inversemblants. Vull dir, és que, clar, està afectant una quantitat de sectors que no se'ns havia passat pel cap i que, lògicament, que en el seu moment també els tindrem que atendre i esperem que no calgui, però tal com van les xifres de que ens estan passant per les televisions i per les ràdios, pues la veritat és que això va a més. I si no en som conscients del que ens està passant, pues continuaran anant a més. I, en fi, fins que puguem. Antoni, ara comentaves que està afectant a sectors que mai havíem pensat. No sí. sé si en aquest sentit creieu que falta una mica de conscienciació, que fins que no ens toca no som conscients de que això pot passar? Bueno, això és evident pels casos que estan sortint. És a dir, és allò que quan veus que hi ha, no sé, em sembla que era ahir, que estàvem prop de les 400 o de les 500 persones que moren. Bueno, quan veus aquestes dades, pensa que això no va en tu, que van els demés, perquè jo estic viu. Però és que, clar, quan surts en els accidents, per posar un exemple, en els accidents de circulació, cada setmana sabem que hi haurà 20 o 25 morts. Però no pensem que un d'ells podríem ser nosaltres. Sempre pensa que és dels altres. És que ara estem en això. Vull dir, és que, i a mi és la segona vegada que he tingut contacte amb una persona que ha donat positiu. Bueno, he anat de seguida a fer-me la prova i tal, igual, afortunadament és negatiu, però és que això ja comença a ser una situació d'aquelles que dius, no m'ha tocat, però em pot tocar. I clar, aquesta incertesa que tenim tots plegats pues fa que dius, sí, avui tenim solució, demà no ho sé, però de moment jo també t'he dit una cosa, hem de ser optimistes, eh? Estem en una societat, com he dit abans, molt solidària i que està donant resposta a aquesta situació. Maribel? Pues jo crec que també, sí, perquè nosaltres ara mateix comencem una campanya que gràcies al Gremi de Perruqueries, en col·laboració, doncs clar, amb la Càritas Interparroquial de la ciutat, doncs han fet aquesta campanya de que demanaran productes de neteja i productes d'higiene per bebès.
i es recolliran en unes perruqueries determinades, no? Uh-huh. Bueno, doncs això ara ho fan els perruquers, com també ho havien fet abans els restauradors, en temps de la pandèmia, més quan en maig o i juny. En l'inici, podríem dir. Sí, a l'inici. I llavors, doncs, bueno, gràcies a aquestes campanyes, doncs, també vas recollint, llavors això es distribueix per les parròquies, que en són 13 aquí a Tarragona, uh-huh. I doncs, bueno, doncs jo crec que sí, el que passa que no saps fins quan això, no? I te sap greu perquè no ho saps. No saps com s'acabarà. És anar una mica més enllà de donar el simple entrepà, sí, i la beguda i que marxin, no? Sí, sí. Bueno, és que això és el que fem a Cafè Caliu, però és que la resta de les parròquies tenen un increment també d'usuaris que no són gent sense sostre, sinó que són la majoria gent que potser doncs, estan vivint en una vivenda justeta o d'altres que estan de lloguer en una habitació, però clar, si paguen l'habitació no tenen permès, no? Llavors, uh-huh, doncs, les parròquies de la ciutat, el que hem vist és això també, que cada setmana doncs incrementen, no? I gràcies a aquestes campanyes, la de Nadal, aquesta altra que et dic ara, la que s'han d'anar inventant coses per poder recollir, perquè si no reculls no pots donar. Mm-hmm. Ara que parlem de campanyes, la campanya més important del Banc d'Aliments és el Gran Recapte, que sempre en parlem, sempre és quan més menjar es recolecta, però no pareu, no?, de treballar, Antoni, en tot l'any. No, però el problema que tenim nosaltres, mira, nosaltres, excepte tres persones que tenim assalariades, els demés som una mitjana de 30 o 35 persones que són voluntàries, en les limitacions que cada un de nosaltres tenim. Mm. El que és evident és que el que està passant ara, el principal problema que tenim és un problema de logística, és a dir, tenim els aliments, però portar-los allò que em fa falta és complex i complicat. Per posar-te un exemple, el Gran Recapte el vam acabar, el vam fer al mes a finals de novembre. Bueno, avui en dia encara hi ha grans superfícies que no ens han donat el que tocava. No? Per què? Pues perquè en totes ha passat el mateix, és a dir, s'han vist totes superades i nosaltres també, i les entitats també. Vull dir, és que el problema és que estem actuant tots de bona voluntat i això és el que ens està salvant. Però no només mancances de mitjans, i en aquest cas no dic mitjans econòmics, sinó mitjans de logística, de vehicles. Per dir, escolta, el menjar el tenim allà en siga, no? En aquest cas, aquí a Reus, o pot ser com tenim la delegació de Tortosa. Bueno, fer arribar este menjar a les entitats pues és complicat, perquè les entitats tenen els vehicles que tenen, que generalment són cotxes dels propis voluntaris. I llavors això fa que l'ajuda se retarde bastant. Però afortunadament, com tots en aquest sector, tots treballem més en el cor que en el cap, doncs ho estem superant a base d'això, a base de bona voluntat. Uh-huh. Maribel, en aquest sentit, suposo que també s'han hagut de reduir el nombre de voluntaris per tot el tema sanitari i que això és un dels motius que ho retarda tot. Sí, sí que és veritat que a partir d'una edat doncs ja és millor no fer de voluntari, no? No fer, sinó que estar-te d'anar en aquests llocs, no? Però sí que és veritat que, per exemple, durant la campanya de Nadal, els joves han col·laborat moltíssim. I després, ja fa 3 anys que en col·laboració amb els instituts, doncs, han de fer unes hores, els estudiants, que han de dedicar a algun treball social, no? I llavors poden triar anar a la Creu Roja, anar a una parròquia, anar aquí, anar allà, i això ha ajudat moltíssim a que durant totes aquestes vacances de Nadal, doncs, almenys a la ciutat de Tarragona, hàgim tingut aquesta col·laboració i no hàgim anat tan ofegats, no? Sí que és veritat que costa molt trobar doncs, vehicles per anar a buscar les coses, perquè doncs, si recolleixen els instituts o allà on hagis d'anar, doncs, necessites un cotxe, una furgo, i això és una mica difícil. Però bueno, anem sortint, hem de ser positius i hem de pensar que tothom té ganes de fer allò que pot fer. No? Uh-huh. Abans treies un tema sobre la taula que també aquests dies amb els menjadors socials hem pogut comprovar, i és que ara no podeu fer entrar la gent al menjador, no es poden relacionar, ho heu de donar tot a mà, i la Idoia Jiménez, que és coordinadora de Taula Amiga, el menjador social que hi ha aquí a Tarragona, ens comentava que aquest component social ells també els havien vist disminuït.
s'ha perdut en aquest espai en què tu podies parlar amb els usuaris, s'ha perdut totes aquestes xerrades d'economia energètica o alimentació saludable que es feia per les famílies, s'ha perdut també una miqueta, teníem un hort ecològic on hi havia molts agents que hi participaven i ara amb el Covid no. Sí que és veritat que seguim amb la integració de persones en risc d'exclusió social, on actualment aquí al menjador tenim a 2 persones i això no varia, com és a la persona de neteja i el cuiner en aquest cas. És greu, no?, que es perdi també aquest component social que és el més a més que tenen aquestes entitats. Sí, però també t'haig de dir que nosaltres com a ciutat de Tarragona deu fer 2-3 mesos vam obrir al carrer Talavera un local que abans era el de la Manolita, que era molt coneguda aquí a Tarragona, no? Llavors, quan aquesta senyora va morir, aquest local el vam adesentar, el vam arreglar una miqueta, i tot allò que no es pot fer a dintre del menjador de Cafè Caliu a les peixateries velles, ho fem de les 10 del matí a les 12 o de les 5 de la tarda fins a les 7 amb l'assistenta social de Cafè Caliu i amb els voluntaris, i poden anar allà, aquests usuaris poden estar allà almenys en aquest temps que fa tant de fred, però vull dir que es poden relacionar, clar que només hi poden ser 6 persones també, però ho anem fent i se n'anem sortint i trobo que estan la gent contents. Antoni, suposo que això també és important d'aquestes entitats, que la gent es pugui relacionar i veure que el problema que té no és únic seu, sinó que hi ha moltes més persones que el tenen. No, és importantíssim, evidentment. Els humans som sers sociables, vull dir, és molt difícil estar sol, però és que la majoria d'aquesta gent, a part de les cobertures alimentàries o de llum o de lloguers que tenen, hi ha un component humà que és importantíssim. I jo crec que en aquest cas pues, a les entitats, com per exemple les Càritas, i també en aquest cas el menjador social de formació i treball, que parlava de la Lloa, pues, és important que tinguin un lloc que a part de donar menjar almenys puguin explicar la seva vida o simplement parlar. Sí, és important. El que passa és que nosaltres en aquest cas és un tema que com no tenim tracte directe amb la gent, pues, la veritat és que no el patim, però clar que és important inclús per nosaltres mateix. Antoni, vosaltres què ho veieu més des de la distància, perquè no esteu a primera línia, sinó que distribuïu el menjar d'alguna manera, creieu, i ja per anar acabant, que encara hi ha molta estigmatització envers aquest tema i envers aquestes persones? Bueno, jo crec que sí. I parlo en primera persona, el que em passa a mi. Què és el que et passa quan vas al carrer i hi ha gent que et demana? El primer que penses és dir, m'ho demana perquè té necessitat o m'ho demana perquè jo li donaré una quantitat i en t'anirà a parar, a fer una cervesa, a fer un paquet de tabaco. Clar, jo d'una forma inconscient l'estic estigmatitzant, aquella persona, no estic creient en ell. Jo no estic dient en general, perquè el primer que penso també és que si està demanant i la seva necessitat és menjar, a la ciutat de Reus, igual que a la ciutat de Tarragona, hi ha uns establiments que estan cobrint aquesta necessitat. Però, evidentment, i això ens passa a nosaltres, també envers algunes entitats. Hi ha entitats com, per exemple, pot ser Creu Roja o Càritas, que no tenim cap dubte de que ho estan fent bé. Al contrari, però hi ha entitats que potser dius, escolta, s'han posat a voler salvar el món pel seu compte. Dius, escolta, sí, aquí, concretament, abans me deia 13 parròquies a Tarragona, no? Bueno, pues aquí a la ciutat de Reus tenim un acord en l'Ajuntament que em diu, no, escolta, en 15 punts, les 8 parròquies d'aquí de Reus, més la Creu Roja i algunes altres organitzacions evangelistes, escolta, en 15 punts n'hi ha més que suficient per atendre la necessitat que tingui la gent. Però el que sol passar és que hi ha molta gent que dius, bueno, mira, vaig a crear una altra associació per a cobrir perquè veig que aquests no ho fan bé. Bueno, però escolta, estic segur que tu tampoc. És a dir, jo sempre m'imagino i espero que no em passi mai, no? Lo difícil que ha de ser per la gent, posar-te en una cua o anar a picar una porta a demanar ajut, perquè això és escenificar el teu fracàs personal i més quan tens una família detrás que t'està esperant a tu. I jo m'imagino que, i espero que Déu m'ho dit, no? Que no em toque fer aquest pas, però posem-nos a la pell d'ells, eh? Que de 10 persones, 8 ho necessiten, les altres 2 potser sí que tingués un marge de dubte.
però estem parlant d'un marge de dubte, escolta, si li estem negant algo tan bàsic a aquesta persona, que jo no estaria disposat a prescindir d'això. Jo me'n recordo fa estos dies que feia tant de fred. Bueno, pues se'ns va espallar la calefacció. I dos dies sense calefacció a casa, a mi em semblava un suplici. Uh-huh. Hi ha molta gent que és el seu dia a dia. Vull dir que hi ha vegades que dius... De totes maneres, vull recalcar una altra cosa, que passa, malgrat que el que t'estic dient, evidentment la nostra societat, i em refereixo concretament a la nostra província i per extensió a tot Catalunya, cada vegada que hem dit necessitem ajut, la gent ha respost, sense tindre costa, però hi ha algunes coses de dir, no, és que estos llancen el menjar, doncs probablement sí que hi ha algú que llança. Però què fem amb els altres que l'aprofiten? Els castiguem també? O com fem esta... És de dir, és que tot això és bastant complicat, Uh-huh. I també jo el que vull és felicitar, ja que tinc aquesta oportunitat en aquestes entitats com Càritas, que està aquí representada, pues, bueno, que estan fent una tasca que és molt important. I entre aquesta tasca, una de les més importants és escoltar la gent, perquè no tenen altre lloc on escenificar la seva veu, no? Per dir, escolta, m'està passant això. I això nosaltres ho hem comprovat aquí al Banc d'Aliments, en la quantitat de mails de tota la província, de persones que ens han fet un email a nosaltres demanant l'ajut. Escolta, si nosaltres, com li he d'enviar jo a Torredembarra, per exemple, l'ajut? Hi ha un ajuntament que és qui ha de respondre a la seva necessitat, està Càritas, segurament que Creu Roja la té a part, són ells els que t'han de... Però molt probablement, pues, a lo millor per la raó que sigui, o no els han pogut atendre, o han cregut que el Banc d'Aliments també els ho arreglaria, i nosaltres, evidentment, clar que ho arreglem. Arreglem el que podem, com ells, i quan no podem, doncs tenim que dir que ho sento. Però uh-huh. És que avui en dia estem lluitant tots, com he dit abans, en més voluntat que no pas cap. Però és que els temps estos són de bona voluntat. Uh-huh. Lo de més ja ho posarem si els que ho tenim. Uh-huh. Maribel? Què vols que et digui? Pues és veritat, vull dir, gràcies a que gent que ajuda i col·labora, pues les coses aniran sortint. I és veritat que el que diem, que hi ha molta més demanda, que hi ha molta més necessitat, però bueno, aquí a la Tarragona ciutat, per exemple, doncs l'Ajuntament, amb lo del posar els llits al Palau Firal, pues bueno, és una forma, no?, de que almenys algunes persones no dormin al carrer. És veritat que no hi caben totes. També hi ha el projecte, i aquí a Tarragona també hi ha Bona Nit, no?, que també té uns llits i poden fer estar d'allà unes quantes nits, que no és suficient, evidentment, perquè doncs, cada vegada hi ha més necessitat i les possibilitats que hi ha potser són les mateixes, no?, encara que s'ampliïn una miqueta. Però bueno, hem d'anar esperant que això que s'arreglarà i que bueno, que se'n sortirem, no? Sí que més famílies, com deia ell, si de 10, 8 ho necessiten, també és veritat que hi ha gent que li fa vergonya anar a demanar. I, per exemple, a les parròquies el que sí que s'ha notat és que hi van, a lo millor en un moment en què no sigui tan obert al públic que els puguin veure, no? Bueno, doncs això és que, clar, cada persona també té una dignitat i de vegades doncs això costa reconèixer que has d'anar a demanar, no? Perquè a tots ens agrada donar i demanar ja costa una miqueta més, no? Doncs esperem que tothom que ho necessiti demani, que pugueu ajudar el màxim de gent possible i que el pròxim cop que parlem estiguem almenys una miqueta millor i puguem donar unes notícies una mica més esperançadores, sí. Que ara actualment costa. Moltes gràcies, Maribel. Gràcies a vosaltres. I també moltes gràcies a l'Antoni per atendre'ns aquest matí. Gràcies a vosaltres.